Xarxa. Avui per parlar d'eines de monitorització, nom complicat, Quique, i recol·lecció d'informació a la xarxa. Es tracta de posar una mica d'ordre a tot aquest munt d'informació que trobem i Quique ens ajudarà a primer a localitzar-la correctament i després a organitzar-la perquè ens sigui fàcil l'accés en el nostre dia a dia en les tasques que realitzem. En primer lloc, com ja vam fer la setmana passada, per aquells que ens veu acompanyar, si ens ho permeteu, presentarem una mica els que serem en la sessió d'avui. Recordeu que hi ha gent que estarà en els estudis de la xarxa presencialment en aquesta sessió al costat del Quique Azcona, que serà el ponent d'avui, però també hi haurà un munt de companys i companyes que ens estan seguint des de diferents llocs del territori, des de ràdios i televisions i també ajuntaments. Saludem primer els companys que estan aquí al nostre costat. Ja ens acompanyen en aquest moment la Gemma Monconill, la Isabel Pérez, la Francina Vidal i la Judita Aparicio. Arriben una miqueta tard, però de seguida s'incorporaran la Sheila Guado, la Mont Carvajal, el Dani Fonfria, el José Gallardo i també el Roger Sánchez. Si sentiu una mica de remor de que entren i es van situant, doncs sapigueu que és per aquesta qüestió. I també saludar els qui ja ens acompanyeu online. En aquest cas, saludem a l'Albert Brosa des d'Olot Televisió, al Joan Garcia des de la Veu de Sant Joan, al Robert Ibáñez des de Vallès Oriental Televisió, a l'Isaac Moreno, que ens segueix des del Nou Televisió, i també, en aquest cas, des de la xarxa però online, el Gavi Barragán, que ja està també en connexió, i el David Martínez i a la Marta Rossell. Durant la sessió s'incorporaran també per aquesta via la Joana Fernández des de Blanes, la Berta Francàs des de l'Ajuntament de Berga, el Rafa Gamboa des de Ràdio Sant Vicenç, de Sant Vicenç dels Horts, l'Arseni Garcia de Ràdio Tordera, en Josep Genescà des de Ràdio Porreig, en Joel Mascarell des de Camp Ràdio, la Lourdes Meronyo des de Ràdio Banyeres, en Xavi Nusas des de Ràdio Santa Perpètua, la Mònica Ortega des de la Veu de Sant Joan, a Sant Joan de les Abadeses, la Gemma Peris des de Ràdio Tàrrega, en Guillem Planacumà des de Sant Joan de les Abadeses, la Meritxell Pubill des de RTV10 de Sant Esteve de Sarrovires, en Lluís Sabater des de Ràdio Tordera i també ens acompanyaran, s'aniran incorporant durant la sessió la Montse Cebrián, que en aquests moments ja està en connexió, però també en Francesc Tubau i l'Israel Vela. Ara ja sabem qui som, els que ja hi som i els que arriben una miqueta tard però que de seguida s'incorporaran. Us recordo molt ràpidament quina és la dinàmica de la sessió d'avui. Durant els primers 45 minuts, que seran 40 perquè aquesta presentació se'ns ocupa aproximadament 5, en Quique Azcona farà l'exposició inicial del tema que avui us hem proposat. Els darrers 15 minuts estan destinats a resoldre preguntes, tant dels assistents en aquesta sala com dels que esteu via online. Sí que us demanem que no feu preguntes abans d'arribar a aquest minut. Nosaltres us indicarem a partir de quin moment podeu començar a fer-les. Les podeu fer a través de l'apartat preguntes que trobareu en el panell que teniu a la vostra dreta. Preguntes, l'altre dia ho dèiem, hi ha gent que té com a llengua predefinida l'anglès, en aquest cas doncs seria òbviament des de l'apartat questions. Una altra qüestió, si algú té algun problema de connexió durant la sessió, teniu un telèfon a la vostra disposició que és el 93 508 0621, 93 508 0621, on hi ha companys que us atendran per poder-vos donar les indicacions oportunes. Si algú està molt apurat i en aquest telèfon doncs, o no el recorda o no s'hi pot posar en contacte, sí que en aquest cas excepcional pot fer servir a partir de l'apartat preguntes o de l'apartat xat per aquells que pugueu connectar-vos-hi, ens podeu fer arribar la incidència i també la resoldrem de manera immediata. Dit això, ara ja sí, presentem en Quique Azcona. En Quique és company nostre, treballa al Departament d'Interactius de la xarxa. Ell administra i gestiona blogs, també el web i també plataformes d'intercanvi de continguts entre emissores de ràdio i televisions locals, la Xena i la Sindicada i l'Extranet, que vosaltres feu servir habitualment. També analitza dades i col·labora en l'estratègia de la creació, la gestió de perfils i la distribució dels continguts a les xarxes socials. Gairebé com a anècdota, però dins del seu currículum, destaca que en Quique Azcona va formar part del Consell 2.0 que va assessorar a la candidatura de Sandro Rosell a les eleccions al Futbol Club Barcelona l'any 2010.
En Quique és màster en comunicació 2.0 per la Universitat d'Alcalà i postgrau en web 2.0, comunitat, xarxes socials i vídeo internet, web 2.0, aplicacions i programació per la Universitat Pompeu Fabra. Quique, quan vulguis. Bueno, gràcies, Núria. Gràcies a tots els que esteu allà, més enllà de l'ordinador, gràcies a tots els que esteu aquí. Avui, a la sessió d'avui, el que intentarem és donar-vos una mostra, perquè no hi seran totes, lògicament, una mostra de les eines que podem fer servir per organitzar-nos millor a l'hora de cercar continguts i, sobretot, de rebre aquells continguts, de forma que, a la pràctica, estalviem tot el temps possible en la cerca d'aquests continguts a la xarxa. Llavors, trauré la càmera. El que veieu a la presentació, bueno, aquesta imatge no és casual. Aquest home, com veieu, està aquí picant pedra. Això significa que, evidentment, a internet, com a tot arreu, per aconseguir resultats hem de picar pedra. També veieu que està, que és un home prehistòric, entenc que encara estem a l'època prehistòrica d'internet, també l'hem posat per això, i el títol on diu eines de monitorització i recol·lecció d'informació a la xarxa, la paraula recol·lecció, intentarem fer un símil també amb aquesta època perquè entengueu una mica de què va la sessió. Com dèiem, estem a la prehistòria d'internet, aquests serien uns usuaris nòmades d'internet, aquells que es desplacen contínuament en la cerca d'informació, que tenen a Google com a referent, que obren el seu PC, obren la pàgina de Google com si fos un llibre en blanc i comencen a escriure i a partir d'allà desenvolupen tota la seva estratègia de cerca a internet. Paral·lelament, i una mica més avançats, tindríem els usuaris que anomenem recol·lectors d'informació. Si els altres estaven al paleolític inferior, aquests estarien al neolític, i els veiem aquí recopilant, després d'haver treballat, com aquell home que sortia al principi, d'haver-s'ho currat, i estan recopilant la informació que els permetrà, a posteriori, gaudir còmodament des del seu terminal de la informació que prèviament han escollit. Com dèiem, ara ja som recol·lectors. Què obtinc com a recol·lector? Primer de tot, informació filtrada, és a dir, aquella informació realment que a mi m'interessa. No anirà a buscar sobre un núvol de sobreinformació, sinó que obtindré només aquella informació segmentada que prèviament he escollit jo. Alertes i últimes hores. A través de diferents sistemes que coneixerem, podrem rebre directament què passa en aquell moment sobre aquell aconteixement concret o aquella paraula que hem decidit que sigui la nostra alerta o què passa sobre aquella marca en aquell moment, què s'està dient a internet, etc. Seguiment d'un tema d'una marca o companyia. D'això és el que se'n diu monitorització d'una marca, que moltes companyies en fan a la pràctica, moltes no en fan, però hauria de ser avui en dia una pràctica obligatòria de qualsevol marca o companyia. Què trobarem? També accés a més fonts d'informació, ampliant el ventall de les nostres possibilitats. I amb tot això el que aconseguirem és guanyar temps, que és el que volem, per aprofitar-ho altres coses, lògicament. No només és cerca a internet. Llavors, comencem. Us aviso que veurem moltes eines. No us preocupeu perquè després el contingut estarà enllaçat, és a dir, no cal que aneu anotant tot. ¿Vale? Tindreu accés després a aquest contingut i podreu accedir a elles. Sistemes de recol·lecció, l'RSS, després us explicaré breument el seu funcionament d'una forma molt introductòria, però aquesta icona segurament l'heu vist a moltes webs, a molts blogs, on diu subscriu-me, vale? Pues aprendrem què significa això. El correu electrònic, una eina que tenim absolutament familiaritzada, però que potser no li traiem tot el profit que podem fer d'elles en aquest sentit. I després, aplicacions i eines del que s'anomena curació de continguts, una paraula molt de moda, que ens permeten també a partir o barrejant-se tant amb l'RSS o com el correu, rebre aquella informació als nostres terminals directament. El que dèiem, l'RSS és l'acrònim de Real Simple Syndication.
Què significa l'RSS? És un format web que utilitzem per publicar continguts contínuament actualitzats, com ara llocs de notícies, blogs o podcasts, i que permet compartir la informació i usar-la entre altres llocs webs, entre altres, a llocs webs o altres programes. Què vol dir això? És a dir, nosaltres tenim un espai de publicació, un blog, un espai de notícies, una cerca que hem fet, un lloc de podcast, el que permet l'RSS, que com diu aquí és un format web, és filtrar tot aquest contingut, ajuntar-lo i nosaltres fem servir una eina que és un agregador de continguts, el rebem tots al nostre terminal. D'acord? Com a agregador de continguts que farem avui de mostra és Feedly, n'hi ha molts altres, abans el rei era Google Reader, Google ens va deixar sense ell i vam haver de buscar-nos una alternativa i una d'elles és Feedly. D'acord? Us ensenyo com funciona bàsicament l'eina. Això és el meu Feedly. Vale, com veieu, aquí a la part central és l'espai de publicació. D'on surten aquestes notícies? Tot això d'aquí són subscripcions que he fet jo prèviament. He fet una cerca de blogs, he fet una cerca d'espais on es genera informació que a mi m'interessa i els he anat afegint a aquesta plataforma. Els he endreçat per carpetes, notícies, periodisme, personal, web crítica, bla, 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 i en cada una d'aquestes carpetes he anat ficant el contingut d'aquelles webs que a mi m'interessen, de forma que quan jo obro el meu PC, després d'obrir el correu, obro el meu Feedly i ja rebo directament tota la informació que s'ha generat que és del meu interès. D'acord? Sense necessitat d'obrir Google i anar a buscar directament aquelles fonts. Estic ja facilitant molt la meva feina perquè m'està arribant tot el que ha passat per la nit i per la tarda o quan no he pogut llegir-ho, tota la informació actualitzada a tots aquells llocs que a mi m'interessa. Llavors, com veieu, a cada una d'elles doncs hi ha diferents subscripcions i aquí al costat m'està dient el número d'actualitzacions que n'hi ha. Vale? A clicar aquesta primera, per exemple. Llavors, ja el Feedly ens permet diferents formes de visualització. Podem veure un extracte, a mi m'agrada més així, veig una imatge, el títol i l'extracte. Vale? I quan clico el títol, em mostra tot el contingut, vale? Sense la necessitat d'anar a aquella web a buscar-lo. D'acord? Si m'interessés anar a la web, des d'aquí accedeixo directament. El contingut que ens mostra Feedly ho decideixen els editors de cada lloc web, bueno, els responsables, millor dit, de cada lloc web. Vale? Llavors, què més podem fer aquí? Podem després aquest contingut organitzar-lo, és a dir, llegir-ho més tard o fer servir aplicacions com Evernote, que serveix per guardar moltes coses, enllaços o recordatoris, calendari, etc. Instapaper, que és una mena de publicacions en blog molt senzilla i, visualment molt atractiva. El Pocket, que el veurem més tard, que és un read it later, és a dir, això m'ho vull llegir després, m'ho guardo a la butxaca, al Pocket, i això és per afegir tags i organitzar-lo dins. O podem agafar aquest contingut i des d'aquesta mateixa plataforma distribuir-lo a Google+, a Twitter, Facebook, LinkedIn, vale? Va fer que no tenim nosaltres, o enviar-ho per correu electrònic. D'acord? Anem a posar un exemple de com afegim aquí un contingut. Vale, com he dit, prèviament hem de fer una tasca de buscar tot allò que ens interessa. Per exemple, ja que tenim companys de Olot TV, farem una... Mira, surt aquí. Anem a la web d'Olot TV. En aquest lloc web veiem la icona RSS, d'acord? I aquí també la via de subscriure's a l'RSS. Podríem agafar i anar, clicar a l'icona on ens apareix tot el codi que interpreta el nostre agregador per després mostrar les notícies, però no és necessari. Vale? Això us ho mostro perquè a vegades suposo que ho veieu i dieu què és això.
Bueno, això és el codi amb tota la informació que després es mostra, vale, al nostre lector. Agafaríem la URL, la copiem, ens anem al Feedly, afegim un contingut, ens busca els resultats i aquí ens apareix, en aquest cas, dos feeds, que escolliríem un d'ells perquè és el mateix contingut, vale, on apareixen les notícies que està publicant la Garrotxa. És això el que vull, llavors li dono aquí i ja l'afegeixo als meus canals, a la meva carpeta, en aquest cas, de notícies. Vaig al meu Feedly, vaig aquí a notícies i la tinc aquí. I aquí ja tindria tot el contingut de la Garrotxa sense la necessitat d'anar al seu web. D'acord? Aquesta és l'eina que més m'estendré. Més enllà d'això, les altres les repassaré més ràpidament. Feedly. Què més? Alertes i monitorització. Eines per rebre alertes i monitoritzar la web. Google Alerts. Vale? Molt senzill. Anem a la pàgina de Google Alerts. Trobareu l'enllaç a la presentació. Posem una qualsevol tema de consulta. Si ens interessa economia, podríem posar economia, per posar un exemple. Vale? És molt genèric en aquest cas, vale? Però concretaríem en funció de les nostres necessitats. Diríem quins tipus de resultats volem que ens arribin a aquestes alertes, notícies, blogs, vídeo, vale? L'espai de publicació, quan volem que es rebrin aquestes alertes, un cop al dia, un cop per setmana o quan es produeixi aquesta alerta, si volem un resum o volem tot, i finalment, on volem que ens ho enviïn. Creem l'alerta i a partir d'aquell moment, cada vegada que Google detecti que s'està parlant d'aquell tema, ens enviarà una notificació per l'alerta. D'acord? Com us dic, hi ha altres serveis d'alerta, vale? Però us mostro aquest perquè és el més senzill i segurament més fiable en quant a cerca perquè és del mateix Google. Social Mention. Aquest, en el cas de que volem fer cerques, però dins de les xarxes socials, bàsicament, xarxes socials i blogs. Social Mention, si per exemple posem posem referèndum per aquesta ara, vale? Catalunya, i fem una cerca, aquí podem filtrar prèviament si volem per blogs, microblogs, marcadors, vale? Vídeos, etc. Ens fa una cerca per ordre de publicació de, bueno, en aquest cas no en fa part. El referèndum Catalunya, bueno, publica primer aquests de YouTube, quan en teoria haurien de sortir per ordre de publicació. Si no, ho podrem endreçar aquí, per data. Vale. Vídeos de YouTube, piulades a Twitter, Facebook, més vídeos de YouTube, més Twitter, d'acord? Com podem filtrar aquest contingut? Aquí, per exemple, bueno, a la part superior, per blogs, si volguéssim filtrar ara per blogs, per microblogs, que serien les xarxes, bookmarks, comentaris o esdeveniments, podríem filtrar des d'aquí dalt, o des d'aquí continguts que només apareixen a Twitter o que només apareixin a Twitter. Vale? A partir d'aquesta cerca, el que podem fer és o generar un feed, un RSS, com el que hem vist abans, i afegir-lo, per tant, al nostre Feedly, de forma que aquest contingut també rebríem la informació a través del nostre Feedly, o, si ens va millor, generar una alerta per correu electrònic. D'acord? Amb la suma d'aquestes dues eines ja rebem una
quantitat d'informació segmentada, perquè és el que nosaltres volem buscar, només obrir el navegador, tenim ja tota aquesta informació filtrada a la nostra pantalla. I finalment, una alternativa, perdó. Una alternativa al que era... Ara m'he anat molt enrere. El que era a Google Alerts és Talkwalker, el que la setmana passada era una eina gratuïta, aquesta setmana s'ha convertit en una eina supercompleta que monitoritza, analitza, et fa informes sobre tot el que tu vulguis, sobre aquelles paraules que busquis o temes o empreses, això sí, en aquest cas de pagament. L'he volgut deixar perquè, bueno, perquè la setmana passada la volia mostrar com a alternativa a Google i hem vist com és un exemple de com a la xarxa les coses evolucionen moltíssim i d'una setmana per l'altra deixem de tenir una eina tal com és a passar a ser una altra. No? És a dir, hem de ser també capaços de buscar-nos la vida i buscar alternatives, com ens va passar amb el Google Reader i hem hagut de fer amb el Feedly. Continguts socials. Una altra forma de rebre continguts és a través de les xarxes socials. Ara mostrarem com rebre continguts sense necessitat de seguir un timeline. És a dir, sense haver de veure tota l'estona el nostre Twitter, o tota l'estona el nostre Facebook o el nostre perfil de LinkedIn, les publicacions de la resta. A Twitter hi ha una alternativa que són les llistes de Twitter, que entenc que la majoria de vosaltres ja coneixeu. A Facebook, els grups i les pàgines de Facebook, tampoc entraré a ensenyar-lo perquè tots vosaltres ho feu servir. Important, LinkedIn, els grups de LinkedIn. Si no teniu un perfil a LinkedIn, només pel tema dels grups ja seria una excusa per fer-ho. Vale? Obriu el vostre perfil, l'ompliu correctament perquè la gent sàpiga qui sou vosaltres. I aquí, si per exemple m'interessen els temes de comunicació, una cosa, el que faig és filtrar per grups, fer una cerca, posar l'accent. Vale. I ens apareixen tots aquells grups que tenen a veure o que contenen aquesta paraula de comunicació. A mi, com m'interessa aquest grup, doncs m'he subscrit a aquest grup. Si m'interessés el de la Blanquerna, demanaria que em donessin accés a aquest grup. Hi ha grups oberts i hi ha grups tancats. En funció d'això ho heu de mirar i demanar permís per accedir als grups. D'acord? A partir d'aquí podeu gestionar també si voleu rebre les publicacions del grup de forma setmanal, de forma diària o de forma, en el moment que es publiquin. Vale? Fareu el vostre perfil de LinkedIn. Més continguts socials, Google Plus, les comunitats de Google. Repeteixo el mateix que LinkedIn. Només pel fet de poder participar a aquestes comunitats val la pena obrir-se el perfil de Google Plus. Vale? Quan obriu, en funció del vostre perfil, de la gent que seguiu o el que necessiteu, doncs s'obren diferents possibilitats i recomanacions. Vale? El funcionament és similar a qualsevol altra publicació. Vale? La busqueu i demaneu accés a la comunitat. Vale? Si busquem, per exemple, en Xarxats, que és la comunitat que hauria de sortir. Eh? Bueno, ara no surt perquè és tancada, fantàstic. Si ja us passaré la URL d'enxarxats, que és curt.laxarxa.com/enxarxats. Ho diré perquè ja estic clar. Ho posaré aquí. curt.laxarxa.com. Dic aquesta perquè us apunteu, eh? no ho dic per una altra cosa. És la comunitat que gestionem a la gent d'Interactius de la xarxa i on posem informació sobre temes d'actualitat relacionats amb la comunicació, amb xarxes socials, amb tecnologia en general. Només heu de demanar, en aquest cas aquí us sortirà de color verd, vull unir-me a aquesta comunitat, ho demaneu, us amablement us donem accés i podeu
participar activament a la comunitat de forma que rebreu informació i a més podeu aportar informació que vosaltres tingueu. Vale? Aquesta informació d'aquí la rebreu per correu electrònic i també per aquest sistema d'alertes dels correus on et van notificant les actualitzacions d'aquells llocs on estàs, bueno, que formes part, de les comunitats de Google+. D'acord? Vaig tancant finestres. Més. Com organitzem la informació? Ara ja som capaços de rebre una quantitat d'informació important. I ara vam a veure com l'organitzem. El que dèiem, aquesta eina, per exemple, que és Pocket, que seria el Reading Later, que es deia abans. El que fas a Pocket és, a través d'aquest botonet que t'has posat al teu navegador, és agafar tots aquells links que vas trobant mentre navegues i dius, hòstia, això m'interessa però no sé com guardar-m'ho. No? Què faig? M'envio un correu electrònic, m'ho poso aquí a la barra del navegador, que ja la tinc absolutament plena. Què faig? Doncs me l'envio al meu Pocket i quan jo pugui ho podré llegir des del meu navegador, des de la meva aplicació mòbil o des del meu tablet, on també tinc una aplicació on guardaré tots aquests continguts. Aquests continguts es guarden per tags, vale? Que podeu organitzar-ho de forma que us serà més fàcil trobar tot allò que aneu publicant. Aquí aneu publicant, després un cop aquí arribareu i aquí teniu doncs, tot aquest article que era tan llarg que no m'he pogut llegir abans i que me'l llegiré còmodament en el moment que pugui. D'acord? Scopit. Scopit és una mena de xarxa social on es comparteixen enllaços. És a dir, té un funcionament, fins i tot podeu veure aquí els retuits, que es diuen rescops, un funcionament molt similar a Twitter, però el que compartim és els nostres enllaços que guardem. No són privats, sinó que els compartim amb una comunitat. Què ens permet això? Viralitzar, bueno, fer comú el nostre contingut i a més ens permet també rebre informació d'altres persones que si ens posem a seguir doncs, compartiran contingut similar al nostre si escollim els perfils. Aquí, en aquest cas, perdó, no seguim perfils sinó el que seguim són contenidors de continguts, és a dir, seguim temes, no seguim perfils. Llavors, aquest senyor que ha publicat aquí, per exemple, ara, doncs jo podria fer republicar el seu contingut, dir-li m'agrada, fer promoció del contingut a Facebook, a LinkedIn o on fos necessari, també vincular-ho a altres xarxes socials, vale? O fins i tot, aquí ens dona la URL, embedar el contingut de forma que el mostri al meu lloc web. Això és una mica més complexa. Això es tractaria d'agafar aquest codi. Els que treballeu en blogs o en publicacions sabeu que l'heu d'incrustar en una part que es diu HTML, el poseu allà i llavors el que faríem és publicar aquest contingut que ens hem seleccionat. Això és una eina que fan servir doncs, el que ara s'anomenen curadors de continguts. Igual que els social media managers es van posar molt de moda, doncs ara estan aquests perfils. Què més? Flipboard. Flipboard ens permet d'una forma molt còmoda, d'una forma visualment molt atractiva, ens permet gaudir dels continguts que ens hem subscrit. És una aplicació per iPad i per Android. Ens la descarreguem, li diem a quina xarxa social estem subscrits, podem afegir RSS i el que fa és, a partir d'aquell contingut, generar-nos una revista que després nosaltres a casa podem consumir de forma còmoda.
Vale. Si us sembla, i així jo també bec una mica d'aigua, us poso un vídeo on ho explica i podeu veure... Tancaré el meu micro. Hi, my name is Philippe, and I'm a developer here at Flipboard. Over the past year, we've been working to bring Flipboard to Windows 8, and the team spent a lot of time on the design details in order to make something that matches the Windows look and feel. We integrated with platform features such as SnapView, Live Tiles, and Gesture Commands. Everything was built from scratch in order to make an amazing native experience for Windows 8. Here, let me walk you through the app. When you first start Flipboard, you'll see the cover screen. Flip forward and select some categories that you're interested in. This will help populate your Flipboard with the things that you like to read, watch, and listen to. After you create your account, you'll see your front page. Here we have cover stories, which is a summary of the things you've subscribed to. The other tiles on this screen are publications or topics I'm interested in. Here's design, one of the categories I selected earlier. We just tap in and start flipping. I can tap on any item in order to view it. To find more great content to add to your Flipboard, just tap Discover on the home screen, and you'll see our content guide. You can choose an area of interest, and then flip forward to see a great list of publications, blogs, and user-created magazines that you can add to your Flipboard. When you find something you like, you can subscribe using the Windows menu gesture. Now this publication is added to my home screen, and its content will also appear in my cover stories. We've integrated with Windows 8 in order to let you pin any Flipboard section on your start screen for easy access. From within any section, just bring up the Windows menu, select Pin to Start, and now this Flipboard section will be a tile right on your start screen. The Flipboard app is a live tile, so it constantly updates in order to give you a quick glimpse into the news, stories, images, and videos being shared on your Flipboard. Download Flipboard to your Windows 8 machine today. We hope you enjoy it. Com heu vist, en aquest cas és una explicació més aplicada al funcionament de l'eina dins de Windows 8.1, però bàsicament s'ha pogut visualitzar com es tracta. Ara afegim continguts i després ens ho mostra d'una forma com si fos una revista, d'una forma molt visual i còmoda. NetVibes és un altre concepte totalment diferent. NetVibes és una mena de panel de control. Aquí veurem un exemple del que tenim fet a la xarxa, que el que permet és, en un sol espai web, en una sola pàgina, agregar continguts per mostrar o per endreçar-nos nosaltres. Pot tenir la vessant personal d'endreçar els meus continguts i veure'ls en un sol lloc. Podem afegir RSS, podem afegir comptes de Twitter, podem afegir comptes de Facebook, d'acord? Podem afegir presentacions, vídeos, tot aquell contingut que ens interessi, o en el nostre cas, des d'un punt de vista més corporatiu, doncs afegir continguts que nosaltres entenem que poden ser útils per la xarxa de comunicació local i per la Junta de Sentit a aquest espai. Podeu endreçar-ho per pestanyes. Passen uns minuts de les 9 i quart de la nit i el Teatre Fortuny ja es comença a omplir a poc a poc. Bona nit i benvinguts a la Gala dels 15, una gala en què es commemoren els 15 anys de Canal Reus Televisió i on es premien els 15 imprescindibles, uns guardons que s'otorguen a una quinzena d'iniciatives i projectes que han estat fonamentals per Reus i el Baix Camp. Els 15 imprescindibles és un projecte que Canal Reus Televisió va engegar la primavera passada en el marc dels actes del seu 15è aniversari. Ara fa tot just 4 mesos, l'equip de la televisió va engegar un procés participatiu en què membres de diferents entitats i persones especialitzades en diferents àmbits van elaborar una llista amb 15 iniciatives o projectes que haguessin ajudat a tirar endavant la ciutat i la comarca en els darrers 15 anys, el temps d'existència de Canal Reus Televisió. Doncs bé, finalment van ser 70 els participants que han permès configurar la llista definitiva dels 15 imprescindibles. Una llista que ara mateix repassem.
les publicacions que es facin en un lloc. L'Associació d'Alzheimer de Reus i Baix Camp, el Banc dels Aliments, les Barraques de Reus, el Bradium Teatre i la trajectòria de Jaume Menós, Càritas Interparroquial Reus, el Centre de Lectura, els centres de... Finalment, eines per cercar continguts. Quin vídeo de Reus? Has d'anar a NetVibes i té un autoplay. Ah, veus? Això no ho he tingut en compte. Vale. Disculpeu. Bueno, tancat ja està. Sí, ja, bueno, ja està. Si està tancat ja no reproduiré el vídeo. Bueno, pues ho torno a explicar sense obrir la pàgina. NetVibes, com dèiem, no ho hem pogut sentir perquè es reproduïa un vídeo automàticament, amb el qual ens ha tapat la veu. Bueno, com heu pogut veure, es tracta d'un lloc on podem recopilar i afegir informació a través de mòduls de forma molt senzilla. Afegim el mòdul que hem d'escollir, un mòdul RSS, un mòdul de Twitter, un mòdul de Facebook, un mòdul d'una alerta que hem fet una cerca. Afegim el contingut que volem que ens mostri i ho organitzem per mòduls o per pestanyes, que és el que havíem vist al NetVibes de la xarxa. I com dèiem, eines de cerca avançada. Les eines de cerca avançada ens permeten anar una mica més enllà de la pasta del quadradet de Google que tenim a l'inici de la majoria dels nostres navegadors. Google té la seva pròpia eina de cerca avançada. Google Advanced Search. Molt fàcil, on abans havíem de fer servir una sèrie de signes per acotar la nostra cerca, és a dir, si volíem una paraula concreta ho havíem de fer entrecomillat, si volem un site concret hem de dir site, dos punts i posar aquell lloc, tot allò que es pot continuar fent lògicament, però amb aquesta eina de Google, Google Advanced Search, el que ens permet és directament aplicar els filtres de cerca. Aquí podem cercar pàgines amb totes aquestes paraules, amb aquesta frase o paraula exacta, amb qualsevol d'aquestes paraules, amb excloent paraules, amb números, després podem filtrar per idioma, per regió, per publicació, per un lloc o domini en concret, vull buscar només això que s'ha publicat a Twitter, li dono que només el lloc, el domini, enganxo el domini de Twitter aquí, per temes, etcètera, etcètera. Vale? Quan cliquem cerca avançada, doncs ens apareixeran els resultats amb un Google. Normal i corrent. D'acord? Twitter també té el seu cercador avançat, que és molt similar. Paraules i gent. El mateix que el Google Advanced Search. Totes les paraules, la frase exacta, qualsevol de les paraules, etc. I gent, que moltes vegades ens tornem bojos per buscar gent a Twitter, doncs amb el Advanced Search ens és molt més senzill. Vale? Encara més senzill a l'hora de buscar gent, perquè és una cosa que des del punt de vista periodístic doncs es fa molt lògicament. People Search. Aquesta eina ens donarà els perfils públics que té aquella persona que busquem doncs a la xarxa. Buscaré els meus per no ficar ningú pel mig. Fins i tot l'historial criminal busca. De moment no he trobat res amb el meu. Vale? Dic de moment, fixeu-vos. Llavors ja veieu que fàcilment teniu accés al meu perfil de Twitter, al de LinkedIn, al de Pinterest, al de Google Plus, aquest també és de Google Plus, Facebook, vale? Aquí diu, Quique Azcona té una altra, o sigui, fa servir una altra, aquí, perdó, diu, fa servir un altre nick que és Cuazcona.
Ja s'està donant aquesta opció. Si fem la cerca d'aquí, doncs apareixerà el perfil de Twitter, que no apareixia, que ha de sortir per aquí, vale? On faig servir aquest nick i tota la resta de xarxes on el faig servir. D'acord? Una forma fàcil de trobar que on té oberts perfils aquella gent i a partir d'aquí posar-nos en contacte amb ells o buscar informació sobre aquella persona. Una altra eina per buscar persones, FollowerWonk. Segurament una de les millors per buscar gent a Twitter. Vale, aquí també seria el mateix. Kikiazcona. Volem que busqueu algun dels vostres, a veure què surt, o bé? Bueno, sortirà el vostre perfil de Twitter, no hi ha res més. Li doneu a buscar i apareixerà aquí el perfil. És un tipus de cerca més senzill que el propi de Twitter, des de la barra superior, que a vegades és difícil de trobar gent. Tot i així, a Twitter tenim un problema. Quan la gent no posa correctament el seu nom o el posa junt, ens està dificultant molt la seva cerca, lògicament, però això ja no ho podem impedir. A més, ens dona informació per si anem a suposar que hem de buscar experts en un determinat tema. Ens buscarà, si són al perfil, ens dirà el número de tuits que fan, aquesta gent que inclou el seu perfil comunicació, el número de seguidors i de la gent que segueix, el temps que porta a Twitter i la Social Authority, que ens pot donar un referent de si aquella persona pues, té molta o poca interacció a Twitter, amb la qual cosa li dona més valor al perfil. D'acord? O els seus continguts són molt retuitejats o té moltes mencions, això és el que li dona al Social Authority. D'acord? Alguna cosa més? Tecnorati per fer cerques de blogs. Vale? És una eina internacional amb molta informació. Aquesta és la pàgina on teniu el cercador i les eines per buscar blogs. I per tancar això. Bitàcores, també un espai en llengua castellana i catalana on podeu trobar blogs d'una forma fàcil, que a més els agrupa per temàtiques i per comunitats, vale? On també podeu participar votant els continguts dels blogs, us doneu d'alta, i on fan uns premis anuals, on podeu també treure alguna referència de quins són els millors blogs, etc. Però bueno, són eines que en un principi us permetran fer cerca en aquest cas de blogs. També hi ha Blog Search de Google, on també podeu trobar a partir de Google doncs, blogs publicats. I dos eines que pensin les màquines, és a dir, quan ja no tinc temps per més i el que vull és que un algoritme determinat em faci la feina, me'n vaig a Smoofy, per exemple, li dono totes les meves adreces de Twitter, de Facebook, els enllaços, el que necessiti. Aquí ho explica, però no ho posaré per l'hora que és. I el que fa és enviar-nos un resum dels millors continguts publicats tant a Twitter com a Facebook, de les persones que seguim nosaltres, o dels blogs que seguim, etc. D'acord? Lògicament el criteri és d'una màquina, és a dir, es perdrem coses, però de tant en tant doncs, va bé repassar-ho i dir, a veure què se m'ha passat, doncs, ho puc fer amb això. Vale? O TweetSpy, que és una aplicació per mòbil o tablet, Android i Apple, que el que fa és dels últims 600 tuits dels comptes que estàs seguint, t'extreu els 20 millors. De forma que si jo m'aixeco al matí i no sé què ha passat aquesta nit, i vull que m'ensenyi el millor, me'n vaig a TweetSpy i m'ensenyarà els 20 tuits més retuitejats del meu compte o amb més mencions, etc. I moltes gràcies. Fins aquí l'explicació. Espero que
d'aquí en traieu coses. Molt bé, Miquel, doncs moltes gràcies. A partir d'aquest moment, si podeu fer-nos arribar les vostres preguntes, podeu fer els que seu a la sala, doncs, simplement fer-les directament, i els que sigueu online via l'apartat de preguntes que teniu al panel de la web. Vull començar aquí. Una pregunta en el cas de Fitly, per exemple, que té a veure el contingut. Té capacitat infinita per emmagatzemar o es van esborrant? Sí, ens pregunten si Fitly té capacitat infinita. No esborra el contingut Fitly. De fet, el millor que podem fer és anar netejant nosaltres el contingut, perquè si no s'acumula evidentment d'una forma brutal. T'anava a ensenyar, és més fàcil per aquí. Com veuràs ara aquí tenim 12 publicacions, aquí en tenim 13. Si ho vas netejant, bueno, pues s'acumula d'una forma pues assumible. Però aquí ja en tenim 347 aplicacions, aquí en tenim 200 i escaig publicacions. Pots arribar a tenir milers de publicacions sense llegir. També et permet d'una forma molt fàcil gestionar-ho. És a dir, des d'aquí li dono aquí i em dirà, vols marcar-ho tot com ha llegit? I s'ha acabat. Tot aquest contingut, net. Vale? I quan fem lectura de qualsevol contingut, això no ho he explicat, quan li donem aquí, aquest contingut passa a ser llegit i et passa el següent. Vale? O sigui, és fàcil també mantenir el Fitly relativament net. Tornes. Demanant si el podem recuperar. Tornes a l'espai i ho tens, però sense marcar. Si està, o sigui, d'una forma més clareta, d'acord? I si no, com saps la font, sempre podries anar a última instància al blog a buscar-ho, però... D'acord? Tenim preguntes del Gavi Barragán des de la xarxa. Ens demana si podem establir criteris, que quin tipus de cerques per paraules els sistemes que escollim o cadascun té els seus propis mecanismes de cerca. Els criteris de cerca són en funció de les necessitats que tingui o la persona com a periodista, per exemple. Si jo treballo en el Departament d'Economia, doncs els meus criteris de cerca seran sobre aquella temàtica. Si jo treballo en un departament de comunicació, doncs el que faré és monitoritzar la marca i saber constantment què s'està dient d'aquella marca, perquè si passa alguna cosa a les xarxes socials tindré un temps de resposta ràpid i no estaré esperant a que arribi alguna publicació externa o m'avisi la persona de l'altre departament perquè hi ha llegit que algú ha dit en un tuit que no sé què, no sé quantos. És a dir, els criteris van en funció de la necessitat de cada departament o persona. En Joan García ens pregunta si hi ha algun avantatge d'enviar articles de Fitly a Pocket davant de clicar-los a favorits directament des de Fitly. L'avantatge de Pocket és quan trobes aquells continguts que no tens a Fitly perquè has arribat des d'un altre lloc, potser des d'un enllaç de Twitter, d'una persona que ha fet aquell contingut, obro l'URL i tinc aquell contingut. No el puc guardar a Fitly perquè jo no el tinc monitoritzat, no el tinc a dins. Llavors, el puc guardar al meu Pocket per després. I si resulta que aquell contingut està en un blog on veig que hi ha coses que m'interessen, doncs llavors sí que afegiré aquell blog al Fitly. És a dir, Fitly seria per tenir el lloc com a punt de referència i Pocket per l'article concret com a referència. Pocket, el que guardem són URLs de continguts concrets. Més qüestions? Alguna pregunta des de la sala? En Joan García... no, és aquesta la pregunta que acabem de fer. Llavors, quan a vegades les evolucions, que us he dit, comentaves una mica al principi, una RSS o subscriure't a les novetats? Tu ens proposes que ens fem la RSS a través del Fitly per
Bueno, el que normalment quan les novetats solen ser newsletter, no? Si no és un fil, llavors els newsletter el filtre el fan ells. Ells decideixen quines publicacions envien. Si tenen possibilitat d'accedir a totes les publicacions, si a tu t'interessa rebre totes les publicacions, doncs ho faràs a l'RSS i al teu feedly, i a més les rebràs quan es publiquen, no en el moment que ells envien la newsletter, que potser ho fan un cop a la setmana. És a dir, quan més puguem autogestionar la informació i tenir control de rebre la informació, millor. Ara, si és un contingut que et pot interessar cada X temps, doncs potser et ve millor doncs una newsletter i afegir-te. Això s'ha decidit en cada cas. No sé, Quique, si vas aprofitar aquests minuts que ens queden, en concret 8, per ampliar alguna de les coses que comentaves que havies hagut d'anar una mica ràpid a l'hora de fer l'exposició. Pues això no estava previst, eh? A qualsevol cas, si algú vol fer preguntes, mantenim el torn obert, és a dir, que mentrestant poden fer. Digues. A mi m'agradaria demanar més el temps, si pots demanar més per fer una... Si puc remenar més. Podem aturar d'entrada el vídeo, vale, que estava amb autoplay. Anem al NetVibes. El que li demanaré llavors a la... On està el vídeo, Núria? A la part dreta. Aquí? Sí. És aquest aquí, sí. Eh? Sí. Posa-li la pausa. Vale. El que podem fer és iniciar la sessió. I el que farà la Núria és posar la sessió de NetVibes. Ja sé, podem veure com és el panel de control i fer-vos més una idea de com funciona l'eina. Ara t'hem ficat en un marron, eh? Això passa per improvisar. Això és gratuït, sí. Això és gratuït i hi ha una versió privada, és a dir, podem tenir panells privats o panells públics. D'acord? Hi ha una pàgina pública i una pàgina privada. Ara t'entra a la privada. Això és un clon que tenim nosaltres per de treball intern. Aniríem a la pública. Des d'escriptoris. Aquesta és la que hem vist abans, des del panell d'administració, on tenim les pestanyes i on tenim els mòduls, i el que faria més... Aturar el vídeo. Perdó. I el que faríem normalment és afegir un contingut. En el moment que li donem a afegir, ens apareixen totes les possibilitats, que són moltes, vale, de NetVibes per afegir continguts. Aquí ho veieu. Des de cerques a Twitter, cerques a Facebook, social shares, o sigui, a les xarxes socials, aplicacions com Twitter, com LinkedIn, vale? Seleccionem fins i tot un mòdul del temps, no sé, és que hi ha moltes coses. Vale? Apareix per defecte. Llavors nosaltres seleccionem, volem afegir un mòdul de LinkedIn, li posem la URL d'aquell LinkedIn, en aquest cas, que volem mostrar, guardem el contingut i aquí li direm a on volem que aparegui, a quina pestanya volem que aparegui. I aquí d'aquesta forma anem composant tota l'estructura del NetVibes. És senzill i et permet a un primer cop d'ull tenir doncs, molta informació. O com a mínim saber on anar per ampliar-la. Vale? No tocaré més. Sí que nosaltres ens vam trobar amb un petit inconvenient, ho dic per si pot servir d'ajuda, que és convenient que tingueu clar si voleu que sigui una pàgina pública o privada d'entrada, perquè sí que a l'hora de configurar-ho és en aquell moment que ho has de determinar. Has de decidir des d'un principi el caràcter de la pàgina. I quins són els criteris per una cosa? Si tu vols tenir només una pàgina on compartir els continguts amb un determinat, una pàgina corporativa, per exemple,
on tinguis una sèrie de continguts o de perfils que vulgueu seguir de forma conjunta entre un departament. Però no voleu que sigui públic i sigui accés a tothom, perquè no a tothom li interessa ni vols que sàpiga que esteu monitoritzant vosaltres. Doncs fas una sessió privada. I només tindrà accés a aquelles persones que els hi donis. No arriben més preguntes des dels qui ens segueixen online. Ara sí, en Joan García ens torna a preguntar, ens pregunta sobre NetVibes i ens diu si la gent es posa a la vostra pàgina. La gent es posa a la vostra pàgina pública d'inici, és això? La gent es posa. Ah, que si la gent ho pot posar com a públic, o sigui, com a pàgina d'inici del seu navegador. Això, doncs, qui vulgui posar-s'ho com a pàgina d'inici podrà dir-li al seu navegador aquesta és la meva pàgina d'inici i posar-s'ho perquè és una eina que fa servir cada dia, doncs és una bona opció. I qui no, doncs la pot guardar a favorits o al seu pocket o on vulgui per poder fer-la servir quan la necessiti.